Més coses. L'organista alcoià Paco Amaya tocarà este cap de setmana en l'homenatge a la reina d'Anglaterra Isabel II. Serà el pròxim diumenge a l'abadia de Westminster amb motiu del 60 aniversari de la seva coronació. Quan falten pocs dies per al concert més important de la seva carrera, Paco assaja a Agres les tres partitures que tocarà. Esta será una de las partituras que se sentirá a la abadía de Westminster. Paco Amaya la tocará en la cloenda del Festival d'Orgue en homenaje a la reina de Inglaterra a motivo del 60 aniversario de la seva coronación. Tocará tres peces, totes de compositores españoles. A tres personas importantes para mí. Uno, el meu mestre d'orgue, al que li dec lo que soc, que era Adolfo Gutiérrez Viejo. Un otro reconocimiento al gran mestre valencià, Amando Blanquer. Y la música de un compositor actual, el catedrático del Conservatorio Superior de Música de Madrid, Manuel Seco de Arpe. Paco Amaya aprofita la tranquil·litat d'Agres per assajar el que pot ser siga el concert de la seva vida. Així porta tres mesos assajant les tres peces que tocarà diumenge. Sí. Aprofita tot el temps lliure que li deixa el seu treball com a professor de cor i orquestra al Conservatori d'Alacant per preparar l'actuació. És com si a Fernando Alonso li diguera, mira, el prepares en la PlayStation, te'n vas ara a Singapur, agarres el cotxe, 2 hores, el prepares durant 2 hores i fas la carrera. És a dir, això és el que hem de fer els organistes. L'orgue del Santuari d'Agres l'ajuda estos dies a perfilar unes obres amb què representarà diumenge a tots els organistes espanyols.